amb les seves entitats, no? Amb les seves entitats i amb els teus, amb el seu teixit econòmic, amb el seu teixit social. I com la majoria de vosaltres coneixeu, els que sou més veterans, els més grans, sabeu que l'equip dels Atlètics de Móra la Nova va tenir una època en la qual doncs, es deia Los Atléticos Ferroviarios. Per què? Per què era així? Doncs perquè, com tots sabeu també, l'estació de Móra la Nova, el seu dipòsit de locomotores, la Renfe en aquells moments, doncs donava llocs, molts llocs de treball aquí a la vila, i una de les coses que feia també era patrocinar a l'equip de futbol local. Quan això va deixar de ser així, la Renfe va deixar de patrocinar aquest equip, el nom de los Atléticos Ferroviarios va canviar, som els Atlètics de Móra la Nova, però avui el que volíem fer era una mica en record d'aquesta etapa passada en la qual el ferrocarril i el futbol local estaven vinculats, doncs tornar-la a rememorar, fent avui doncs, un petit acte d'homenatge a aquells atlètics que encara són vius, que encara estan entre nosaltres i que els volem donar les gràcies per la seva dedicació tant en el ferrocarril com en la seva passió que és el futbol. I volem també reivindicar d'aquí, que ara en el futur seguim tots plegats vinculant aquestes dues coses que en el principi, diguéssim, el tema del ferrocarril era una manera de treballar, era el modus vivendi de la gent, però que avui en dia tenim la versió del Museu del Ferrocarril, d'aquesta entitat local que ens dediquem a posar en valor el nostre patrimoni. Per tant, el que volem fer és una aproximació amb el club dels Atlètics de Móra la Nova i volem anar establint vincles pels quals els moranovencs ens sentim orgullosos de tenir aquest patrimoni entre nosaltres. Sense rellargar-me més, perquè si no el fareu fora, ara tot seguit passarem a donar els diplomes en els ferroviaris i atlètics ferroviaris. En primer lloc, el primer diploma... Juan Guirao Richarte. No puja. Farem una foto després. Joan Vendrell Subirat. Claro. El señor José Luis Amo de las Heras. Juan Moreno Pedret. Senyor José Antonio Candelera Amorós. El senyor Joan Solà, que ve aquí. Ara es posaran i que feu, com si fos una alineació i fem una foto, que això... Eugenio. Sí. Cara al cap. Res? Allà, res. Què passa, eh? Més calent.